una boja. Oi, i tant. Catalans del total, CC. Cesen, recordeu-se'n, eh? Sí, I aquí ministre. tenim el president. Ai, mare. Agafi una també, eh? Sí. Aquesta molt bona. És de Xile. Ja. Sí. La gent riu, però és sèria. És una funció sèria, però la gent riu. Molt bé, gràcies. Ah, ho he vist ja. Dic que s'estava mirant i rient. Clar, jo... Però ella es va criar, però n'hi ha d'anar. Vaig estar filmant amb el Bosch Sí. Àvia! Dina, Home, i tant. votació al ministre. Ja està. No tinc la xapa. Ara te'n poso. Home, què fem? Ah, mira. Oi, tindràs fred, eh? No, estàs bé. Estàs igual, igual. Ja m'encanta. Moltes gràcies. Una hora seguidora de Raya. Tu fica preparada. Sí. Fem el que sigui perquè la gent es digui. Ell m'arreglarà el país i el futur dels meus fills, oi? Això? Els sobres els tens amagats, no? Els sobres? Els sobres ja et vindran. Ah, ja em vindrà. Els sobres et vindran de sobres. Al lluç hi poses això, al lluç, i a les clientes els vindran. Es que estamos aquí. Us vagi bé, eh? Eso ya sí, bailo así y luego así. Han hecho un partido político y él es el que manda. Yo soy el que tengo el dinero. Le facciamo pubblicità, le facciamo propaganda in Italia. I tant, que anirem les tres a veure-la. Però a més segur. Mira, el veuràs aquí. Va de moro. Però anem a Florit hasta Floreix. És una funció molt sèria. Perquè vaig de ministre i parlo d'aquestes coses. No total. La Boqueria ja és una meravella en si, de tota la vida. I aquest carinyo que ens té la gent, a la gent del teatre, aquesta unió. Jo de vegades ho dic, la gent del teatre i els berenadors de la Boqueria tenim un feeling, un lligam. Ja d'entrada ja va sortir amb un arranque boníssim. Més de 15.000 entrades venudes són. Abans de començar. I realment la comèdia és molt consistent, la gent surt... Han vist una gran obra de teatre. Consistent? Sí. Aquesta és la paraula que sempre tendeixes a l'obra.